és un camí que arrenca una matinada d'una diada de Santa Teresa, la de fa 75 anys, i és un camí que ha sigut molt llarg i que ens ha portat fins aquí i que segur que no s'ha acabat. El nostre grup, Esquerra Republicana, en els últims anys de la democràcia ha intentat homenatjar aquells que van ser víctimes d'una dictadura des dels primers moments de la reconstrucció de la democràcia. Recordo, per exemple, amb Marçal Casanovas i en Quim Danés, que van començar a intentar canviar els noms dels carrers amb homenatjant franquistes. Nosaltres vam veure, arran de la llei de la memòria històrica, nosaltres vam veure pel juny del 2010 que encara hi havia símbols franquistes a la nostra ciutat i vam demanar que retiressin. Això és el 2010, és un llarg camí. Recordo aquell ple, recordo la intervenció emotiva d'en Quim, que ens acompanya, i recordo que tot el consistori es va fer seu aquest impuls d'aquesta evidència que en els carrers d'una ciutat democràtica no hi podia haver homenatges a la dictadura ni símbols dictatorials. Me'n sento doblement implicada, primerament doncs, com a nom de la Fundació Josep Irla, de la Fundació d'Esquerra Republicana de Catalunya, que es dedica des de que es va crear a rememorar, recuperar la memòria històrica i divulgar-la davant de tants anys de plom en què se'ns ha negat el coneixement de la nostra pròpia història i la divulgació de la nostra pròpia història. I en segon lloc, doncs, i no me'n puc pas escapar, com a membre de la mesa del Parlament del qual ell, Lluís Companys, va ser-ne el primer president. No és prou conegut que quan Macià va esdevenir president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys en va ser el primer president. I per tant, el que va haver de començar a posar en marxa, a córrer cuita, juntament amb l'aleshores conseller de Governació, Tarradellas, en poc temps fer del no-res un Parlament que fos la seu de la sobirania popular, no? En primer lloc, el que voldria és felicitar els autors que també ens han explicat tota aquesta simbologia que acompanya aquesta intervenció. No ha estat fàcil per ells, competien amb 15 projectes. Això ha estat un procés lent, ho ha explicat molt bé el regidor Pere Gómez i no ho tornaré a repetir, però això arranca l'octubre del 2014, és a dir, quan estem en ple 300 aniversari dels fets de l'11 de setembre i s'ha acabat ara. Ens hauria agradat fer-ho coincidir doncs, en el 15 d'octubre, aquell Santa Teresa que s'ha referit, que va ser el 75è aniversari de l'afusellament, però les diferents conteses electorals que hi ha hagut, ja ho sabeu que han estat molt seguides i continuades, doncs han fet que aquest acte es desplacés a principis d'any. En tot cas, felicitats, perquè penso que ha costat, ha estat llarg d'esperar, però que el resultat és satisfà i és el que esperàvem tots.